la Fundació Doctor Antoni Esteve, nasqué de la iniciativa dels fills del doctor Antoni Esteve i Subirana per a honrar la memòria del que fou un decidit amant de la ciència i un destacat empresari. Seguint la seva inquietud científica, la fundació que du el seu nom s'establí el 1983 amb l'objectiu d'estimular la comunicació i la discussió en l'àmbit de la ciència. Amb un èmfasi especial en la farmacoterapèutica, les activitats i publicacions de la Fundació Doctor Antoni Esteve es caracteritzen pel seu enfocament inèdit i la seva voluntat multidisciplinar. Doctor Esteve. Antoni Esteve va néixer a Manresa l'any 1902. Llicenciat en farmàcia, era el cinquè boticari d'una mateixa estirp que s'establia a Manresa. Tanmateix, la seva inquietud professional l'hauria de dur molt més enllà. Començà preparant especialitats medicinals a la rebotiga de la seva farmàcia, però el creixement d'aquesta activitat, juntament amb el seu saber científic, el seu esperit industrial i l'entusiasta col·laboració de la seva esposa, Paquita Soler, el dugueren a fundar, el 1929, la que seria una important empresa farmacèutica. Activitats. Entre les activitats internacionals de la Fundació es troben workshops, simposis i els Esteve Foundation Discussion Groups, en què un grup reduït d'experts de tot el món discuteixen les últimes actualitzacions en el seu camp de treball per publicar-les després en una revista científica internacional. Les taules rodones aborden continguts que no tenen un lloc natural d'acollida, com per exemple una societat científica, però que resulten de gran interès per a especialistes de diferents àmbits. Les ponències i discussions a la reunió formen part després de les monografies Doctor Antoni Esteve. Cada dos anys, un jurat internacional que renova periòdicament concedeix el Premi d'Investigació Fundació Doctor Antoni Esteve al millor estudi de farmacologia publicat en una revista internacional. L'únic requisit que exigeix la convocatòria és que el seu primer autor sigui espanyol. La Fundació Doctor Antoni Esteve ofereix diferents modalitats de seminaris de formació amb l'objectiu de promoure el desenvolupament d'habilitats que no contemplen els estudis oficials, però que resulten indispensables a la carrera de qualsevol científic. Els cursos, amb una duració de dos dies, es repeteixen diverses vegades en diferents punts de la geografia espanyola i en col·laboració amb múltiples institucions. Publicacions. La sèrie Pharmacotherapy Revisited recupera en facsímil els documents que jugaren un paper determinant en les diferents branques d'aquesta especialitat mèdica. En aquestes publicacions, diferents experts internacionals confeccionen una llista amb els aproximadament 30 articles científics que, al seu entendre, foren claus en el desenvolupament de la seva disciplina. Els quaderns de la Fundació Doctor Antoni Esteve aborden continguts més multidisciplinaris. Aquesta col·lecció pot incloure tant un conjunt d'articles publicats en una revista científica com el contingut de reunions especials promogudes per la Fundació, així com debats i altres temes d'interès científic. Totes les publicacions de la Fundació Doctor Antoni Esteve es distribueixen de forma gratuïta a biblioteques universitàries i institucions científiques. El seu contingut íntegre també està disponible a la pàgina web esteve.org, un complet portal amb accés a tot el catàleg de publicacions en format PDF i amb tota la informació sobre les diferents activitats de la Fundació Doctor Antoni Esteve. A través d'aquestes activitats de comunicació i discussió científica, la Fundació Doctor Antoni Esteve
treballa dia a dia per aconseguir el seu objectiu prioritari: impulsar el progrés de la farmacoterapèutica.